Estic aquí al backstage a la Mercè dels 40 principals amb els Via Límit. És un plaer, és un plaer. Vull dir, tenir a gent de casa meva, gent del Penedès, a sobre de l'escenari de la Mercè aquí a Barcelona i triomfant amb aquest debut que es diu Superherois. Nois, com esteu? Bé, molt bé, Bueno, he vist que la confiança ja és una passada ja directament, com estiguéssim a casa nostra, tranquil·lament. Per cert, debut, Superherois, com està anant aquest disc? Que a mi em sembla fabulós. Bé, de moment sembla que ha tingut força bona acollida, sobretot amb el single d'estiu que 40 molt generosament ha volgut llançar. I bé, la veritat és que ha estat una passada, sobretot amb el concert d'avui s'ha vist reflectit que això està anant bé de moment. Oh, i tant, a més, han sigut dir a través de la nostra sintonia, no?, l'entrada de les concerts de la Mercè Via Límit, he sentit un xisclet des d'aquí darrere increïble, vull dir que la gent estava esperant amb moltíssimes ganes. Bé, parlem de coses que vindran més endavant. Jo sé que alguna cosa al cap teniu pensada per l'any vinent, no? Bé, l'any vinent el que volem sobretot és treballar en els Superherois, això encara no s'ha acabat, intentarem exprimir-lo més. Sabem que és un CD que hem tret bastant tardiu i ens agradaria continuar-li donant potencial i donant-li sortida, però sí, anem treballant en més coses, sobretot el Roger està a casa tancat cada dia i no para de treballar en projectes i cançons, o sigui que hi havia límit, esperem que per bastant de temps. El Roger és el que podríem dir que és el negre del grup, no? El que treballa per tots. Em fan treballar de negre, aquí tothom curra, aquí ningú es menys i tothom fa la seva feina i entre tots, mira, doncs... Tirem endavant, no? Tirem endavant com podem, tu. Per cert, nois, bueno, clar, és que jo a mi no em dóna temps a parlar amb tothom, estic aquí a sobre, espera. Temps complicat, una mica això. Ja veuràs. Pregunta clau, qui és el que més triga en preparar-se per sortir a l'escenari? No fotem. Això és mentida. Aquest es maquilla més que jo. Jo em maquillo, però el Jaume és el que estem tots preparats ja, anem a parlar una miqueta entre tots, a fer el corralito. On està el Jaume? Sempre l'estem... El Jaume és el sensei del grup, tu. El Jaume és qui posa ordre. Ens el trobem a vegades amb dos espelmes meditant a dintre del backstage. Estaríem parlant que el Jaume és el Sherpa, no?, de Via Límit. És a dir, el Jaume marca la línia, tots estem darrere, que no ens perdrem. Perdem, clar, quan desapareix... Clar, no sabem què dir. Moment de caos. Per cert, nois, vull que m'envieu un crit de guerra ben fort a part dels Via Límit cap als 40 principals, d'acord? Vale. Un crit de guerra, jo... El vostre crit de guerra. Oi que en teniu un abans de sortir de l'escenari? 3, 2, 1... Sí? Doncs vinga. 3, 2, 1... Via Límit!